Hola, sóc Cristian, estudiant del grau en matemàtica computacional. No, no és cap doble titulació. És un únic grau de 4 anys com la majoria per a gent que ens agrada, tant la informàtica com les matemàtiques, ja que el grau uneix les dues matèries. Sí que és veritat que si hi ha algun motivat que vol obtenir doble titulació ho pot fer, ja que pràcticament totes les assignatures de primer i segon i algunes de tercer i quart són comuns amb el grau en enginyeria informàtica i amb poc més de 5 anyets ho pot aconseguir. Ja sé el que vas a dir-me, que d'agradar a que se'ns dona bé hi ha un tros. Sí, tens raó, però mira, són grups de 30 persones i hi ha un ambient boníssim entre tots els alumnes i també amb els professors. Això no vas a trobar-ho en graus que són ni la mare dins de classe. Si pel que se'ns pot és per la informàtica, els primers anys comparteixes classe amb els estudiants de l'enginyeria, que estos controlen del tema i et poden ajudar. També es pot donar el cas contrari, que acabes preferint la informàtica a les mates. No passa res, tot té solució. Com matemàtica té tantes assignatures en comú en l'enginyeria informàtica, es pot canviar fàcilment de grau, ja que es convalida la majoria. Sí, ja, i tot això, per a què? Quan acaba el grau, què faig? On puc treballar? A què anaves a preguntar-te això? Bé, el titulat té una barreja d'una part més teòrica pròpia d'un titulat en matemàtiques pures i una més tècnica per part de l'informàtica. Això avui en dia està molt valorat pels empresaris i assegura trobar treball de seguida, ja siguen empreses, banca i administració pública, com en la indústria i gabinets d'assessorament científic-tècnic. També podràs treballar com a professor d'informàtica o matemàtiques en secundària o en la universitat i en centres de càlcul o instituts d'estadística. Us esperem a l'UGI.